canal de BookTube té una temàtica i un requisit. La temàtica és la literatura. El requisit, què t'agrada llegir? Narrativa, poesia, còmic, assaig... És igual el gènere. El més important és que gaudeixis tant de llegir com de fer vídeos sobre llibres. El món de la literatura és molt ample. No fa falta que a cada vídeo parles d'un llibre. Pots parlar en un vídeo de diversos llibres. Pots fer jocs i reptes que tinguin a veure amb la literatura. Pots parlar sobre algun esdeveniment literari com la presentació d'un llibre o la fira del llibre. O simplement pots convidar algun amic i parlar amb ell sobre llibres. Les possibilitats són infinites. L'originalitat i la diversitat són molt importants. El teu canal ha de seguir un estil que el represente i que siga fàcil d'identificar. Per exemple, una salutació característica al començament dels vídeos és una molt bona idea. Si corres, el tiempo volará ante ti, como una mariposa de marzo. Si vas despacio, te seguirá el tiempo, lentamente, como un buey eterno. What up, reader fam? Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Larga vida a los libros. Però la millor manera d'aprendre i de saber què hi ha a un canal de BookTube és mirar com ho fan altres booktubers. Si no en coneixes encara cap, aquestes són algunes suggerències. Hola a tothom, sóc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres! Recomanacions de llibres és el canal de Marta Botet, una jove catalana amb molta energia i molta passió per la literatura. Hola de nou, lectors perduts! Perduts entre llibres també és d'un català, Bernat, que fa uns vídeos molt divertits i amb molta creativitat. Avui toca paper. Paper i Píxels és el canal de la també escriptora valenciana Amaia Crespo. Al seu canal, a banda de ressenyar llibres, també ofereix consells d'escriptura molt interessants. La prestatgeria de Marta és el meu canal. M'agrada molt fer ressenyes amb un format diferent, però no és l'únic que veureu. És lo que pienso. Hay que hacerlo más. El col·leccionista de mundos és el canal de Sebastián Muguet, que s'ha fet molt conegut per la qualitat de les seues ressenyes i per l'espontaneïtat del seu creador. Hola, mundanos! Martí Tara té el seu canal, Martí Tara Book Vlogs, on parla de llibres d'una manera molt original, ja que moltes vegades ho enllaça amb una altra afició seua, cantar. Do you hear the people sing? Seré más raudo que un río bravo. Hola a todos y bienvenidos a un nuevo videoblog de mi canal. Yo soy Javier Ruescas y aquí se habla de libros. Javier Ruescas és l'autor de llibres com Pulsacions o la trilogia de Play, i també té un canal de BookTube. Des de fa temps, té una secció on parla dels contes en els quals estan basats les pel·lícules de Disney. Hola, sean bienvenidos otra vez a mi canal. Yo soy Clau. Clau Reads Books és el canal d'una jove mexicana amb uns vídeos molt acurats i uns book tags molt originals. What up, reader fam? Jesse the Reader és un xic amb molta energia que parla de llibres d'una manera ràpida i dramàtica. Hello, it's the last day of June. Volen Bananas Books és el canal de Christine. L'originalitat és la seva bandera i compta amb disfresses, jocs, vídeos dramatitzats i molt d'humor. Ja saps, busca a YouTube els booktubers que més t'agraden i segueix-los. Aprendràs molt i veuràs idees noves. Tu i jo ens veiem en el pròxim tutorial sobre com ser booktuber.